Els dos bombers ferits durant l'incendi d'Horta de Sant Joan segueixen ingressats en estat molt greu a l'Hospital de la Vall d'Hebron de Barcelona. La jornada d'avui pot ser clau per la seva evolució. Un d'ells, amb el 75% del cos cremat, ha empitjorat en les darreres hores. L'estat del segon bomber, amb el 50% del cos cremat, s'ha anat complicant i per això es tem per la seva vida. Un amb un 75% doncs de cremades a tot el cos, amb situació greu, i a més ha empitjorat a les últimes hores. El segon cas, que estava molt greu, continua estant molt greu, amb situació extremadament crítica. Té el 50% del cos cremat, però a més té una insuficiència respiratòria per inhalació de fum i un fallo multiorgànic que fa doncs, patir per la seva vida. Tres dels quatre bombers morts mentre treballaven en l'extinció del foc seran enterrats avui als seus municipis en cerimònies privades i íntimes.